absolutament brutal, el nou èxit de Lady Gaga. És el Bad Romance a través de Radio Flashback. I ara, si et sembla, obrim l'Eco, segon àlbum d'estudi de la britànica Leona Lewis, on ja vam escoltar el Happy, i ara torna amb segon senzill sota el braç. És aquest que escoltes de fons, exclusiva Flashback, I Got You. Bé, doncs jo sóc en Carles Roca, sóc locutor de Radio Flashback des de fa un parell d'anys. I actualment estic presentant doncs, la fórmula Radio Flashback de 3 de la tarda a 6 de la tarda. Bé, doncs precisament la fórmula es diferencia dels programes. El que vol dir fórmula és, perquè ho entenguem tots una miqueta, senzillament presentar cançons. És fer cadascú, doncs, li dona el seu toc personal, cadascú fa la seva realització, amb el tema de punxar jingles, de la presentació, cadascú diu la seva. Però, com es pensa molta gent, la fórmula no és un programa, que molta gent sí que diu, hòstia, m'agrada molt el teu programa, no. És fórmula, Radio Flashback, és senzillament, perquè ho entenguem tots, és presentar cançons. Això és la fórmula Radio Flashback. Això sí que cadascú li dona un toc personal, amb els seus comentaris, amb la seva realització, de com tira els jingles, de com utilitza els llits, però bé, ho definiríem com presentar cançons. De fet, nosaltres no escollim les cançons, això és una cosa que ja està predefinida, tenim un programa que ja ens surten totes les cançons, perquè està estudiat ja quina cançó... No és casualitat que primer soni Lady Gaga i després et soni Katy Perry i després et soni un artista masculí, sinó que tot això està estudiat i hi ha un departament que es dedica a gestionar aquestes cançons. Tampoc escoltaràs les mateixes cançons pel matí, que pel migdia, que per la tarda i que per la nit. Això ja està tot estudiat. No, el locutor, en aquest cas, a no ser que sigui el feedback, que llavors sí que té més llibertat a l'hora de posar les cançons que demanin a l'oient. Però no, el locutor, per triar cançons, no, en aquest cas no tenim llibertat. Està tot planificat. Com es passa dels fogons als micros? Doncs, com tota la vida, quan tu ets jove, et penses que, bueno, que vols ser una cosa, que vols anar cap aquí, però evidentment encara et queda molt camí per endavant i en aquest camí és quan comences a descobrir moltes altres coses que no coneixies i la vida es va encarrilant. Jo vaig començar amb hostaleria, vaig estar 7, 8 anys dedicant-me doncs, a treballar a diferents restaurants, hotels, i a l'última etapa, els últims 3 anys, jo tenia un restaurant propi que vam muntar amb els meus pares i bueno, ens anava força bé el negoci i bueno, casualment el senyor Justo Molinero, d'aquí li envio una salutació i una forta abraçada, perquè ell era client d'aquest restaurant, jo era el cuiner, ell era client, venia cada diumenge, i bueno, doncs la cosa va sortir que, bueno, que jo estava col·laborant a emissores municipals i tota la pesca, i llavors ell em va dir que sortís i em va demanar doncs, bueno, si m'agradava la música, si m'agradava tot aquest tema. Li vaig dir que sí, em va donar l'opció d'anar a gravar una maqueta, li va agradar i em va doncs, proposar de treballar al grup Teletaxi a Grama Ràdio, que és on jo vaig començar, diguéssim. I en aquest punt és quan et planteges realment estic fent el que m'agrada, no estic fent el que m'agrada, o què haig de fer amb la meva vida? I aquí és quan t'acabes decantant que el tren només passa una vegada i t'has de decidir. I doncs va ser una decisió molt difícil, però bueno, són coses que la vida t'hi porta. Jo vaig començar fent, bueno, col·laborant a Ràdio Cabrera de Mar, que és on vaig fer la meva primera intervenció. Vaig estar també a Ràdio Vilassar de Mar, a Ràdio Arenys també havia fet alguna cosa. I bueno, però el que diguéssim que és que va ser el més seriós va ser segurament Grama Ràdio amb el tema més professional. Doncs sí, com bé dius, el que està fent Radio Fórmula, en aquest cas, o qualsevol programa de Radio Flashback, és ell mateix qui porta els controls d'àudio, la taula de mescles. I això, ja més bo que hi hagi vocació, també, però no, tampoc és necessari. Jo he estudiat ràdio. Vaig fer un curs d'un parell d'anys de ràdio, però jo crec que el més important aquí, com la majoria d'oficis i de tot, la pràctica és bàsica i molt important. Per poder controlar tot això, sí, va bé que tinguis el suport d'uns estudis, però l'experiència en aquest cas és bàsica. Home, ara dir-te un programa en concret no et podria dir quin, perquè bueno, segurament hi ha coses que encara no s'han inventat o no s'han fet, però sí que m'agraden molt els programes on jo pogués interactuar amb l'oient. Poder agafar trucades, que l'oient intervingués en el meu programa, qualsevol cosa relacionada amb la interacció amb l'oient. Home,
doncs sempre és un honor treballar amb l'equip del matí La Mare que el va parir, perquè és un programa capdalt a Catalunya i que té molta audiència, això sempre és un honor. Llavors, el canvi, això és de becari, per mi, es va produir perquè, no sé si ho sabeu, però ara hi ha un programa també a les nits que es diu Backup, on el becari també hi col·labora. I clar, pobre nano, diu, carda moltes hores a la ràdio, ja només li faltava ja que també els dilluns arribés a les 8 del matí. I bueno, doncs jo, a mi se'm va preguntar si em aniria bé, em va semblar correcte, i bueno, per això va ser el canvi de becari per Carles Roca. Home, doncs és la finalitat de tothom qui està en un mitjà de comunicació, doncs, que la cosa vagi bé. És un plaer brutal, això de que entris a treballar amb una audiència normal i que pugi. I això es deu perquè fa un parell d'anys, bueno, si tirem més enrere, fa uns 5 anys, Ràdio Flashback estava molt bé d'audiència, i durant, bueno, una època vam anar també a buscar, diguéssim, el target una miqueta de gent més adulta, i volíem englobar una miqueta tot el tema de l'audiència més jove i més gran, però clar, t'has de definir, i Ràdio Flashback jo crec que és una emissora jove, i el seu caràcter és juvenil totalment, i bueno, vam passar una època vam fer una panxa amb l'audiència, i ara hem tornat des de fa un any, segurament heu notat el canvi, que hem tornat un altre cop al so R&B, el so que tenia sempre Flashback. Ara pots posar Ràdio Flashback i segurament ja no miris la cançó i saps que està sonant Ràdio Flashback. Jo crec que hem d'anar per aquí, i bueno, segurament això, tornar a aquests orígens, segurament ha sigut la clau d'aquesta pujada d'audiència. Bé, jo quan era adolescent, jo escoltava Ràdio Flashback. Llavors, jo m'he criat amb aquesta emissora, m'he criat amb aquest estil i m'he criat amb la seva música, amb la música de Ràdio Flashback. Per tant, jo he heredat una miqueta el que a mi ja m'havia ensenyat aquesta ràdio, i per tant m'agrada la música de Ràdio Flashback. És que, en aquest sentit tinc molta sort perquè estic fent el que m'agrada, presentant la música que m'agrada i dirigint-me al públic que m'agrada. Per tant, què t'agrada a tu? M'agrada tot el que està relacionat amb Flashback. Soc part de Flashback. Soc el seu públic, també. Home, imagina't, sí. Imagina't, clar, això t'ho imagines, és una cosa molt llunyana, et penses que no arribarà mai, i t'asseguro que la sensació del primer dia d'entrar als estudis de Ràdio Flashback i veure que formes part de l'equip és impagable, impagable. Això és la clau. La clau és que, la veritat és que tots ens portem molt bé, som una pinya, som un equip molt ben avingut, i això suposo que és la clau de l'èxit. A la que comencen a haver-hi individualismes, estrelles solitàries, jo crec que aquí tenim molta sort de l'equip que hi ha actualment a Ràdio Flashback, i segurament aquesta és la clau de l'èxit. Que tots estem molt units, som una pinya, tots ens portem molt bé i tot ho fem junts. Home, ara, d'aquí 10 anys, no m'imagino jo estant darrere els fogons, però jo crec que la clau per arribar a un lloc és no saber on vas. Sembla una paradoxa, però és que és així. No em veig enlloc, però crec que no imaginant-me on vaig arribaré on vull. Que actualment no sé on vull arribar. Però bueno, és una mica complicat, però és així. No, millor no esperar res ni desitjar res, i les coses jo crec que arriben pel seu propi pes i acabes estant on et mereixes.